Autovia, 1975, obra de Josep Maria Subirachs. Autovia, Josep Maria Subirachs, 1975, restauració 2014, direcció tècnica Martí Mas, patrocinat per Arac. Carrer de Roger de Flor, 16. El rellotge de llums, Via Laietana 69. Aquest rellotge lluminós va ser obra del mestre rellotger Cabrerizo l'any 1935, per encàrrec de la banca Rosés. Durant molts anys va estar aturat fins que l'any 1989 el seu fill va restaurar-lo per encàrrec de la Conselleria de Governació, propietari en aquell moment de l'edifici que abans era de la banca Rosés. Actualment, en aquest edifici hi ha l'hotel H10 Cúbic. Petit paisatge de Barcelona. El rellotge de llums. Es va inaugurar al cap d'any de 1935. Obra de Cabrerizo. L'anagrama central representa el déu Hermes amb l'escut de la ciutat de Barcelona. L'Institut Municipal del Paisatge Urbà n'ha fet la restauració amb la col·laboració d'H10 Hotels, Ajuntament de Barcelona. Este reloj luminoso fue obra del maestro relojero Cabrerizo en 1935 por encargo de la banca Rosés. Durante muchos años estuvo parado hasta que en 1989 su hijo lo restauró por encargo de la Consejería de Gobernación, propietaria en ese momento del edificio que antes era de la banca Rosés. Actualmente en este edificio está el hotel H10 Cúbic. Pequeño paisaje de Barcelona. El reloj de luces. Se inauguró el fin de año de 1925. Obra de Cabrerizo, el anagrama central representa al dios Hermes con el escudo de la ciudad de Barcelona. El Instituto Municipal de Paisaje Urbano ha hecho la restauración con la colaboración de H10 Hoteles, Ayuntamiento de Barcelona.
Masia Torre Rodona, Can Vinyals de la Torre. La masia actual data del segle XVIII, tot i que l'origen del mas és molt anterior. Hi ha constància que és anterior a l'any 1000. D'aquest any data la torre rodona d'estil romànic annexa a la masia. A la llinda de la porta podem veure l'escut de la família Vinyals de la Torre i l'inscripció feta per Benet Vinyals de la Torre al 1610. La masia va ser saquejada el 1714 incendiada per les tropes borbòniques. La torre rodona és una construcció annexa que data de l'any 1000. Només se'n conserva la planta baixa. Té 3 metres de diàmetre interior i uns murs de 1,5 metres de gruix. La masia actual data del siglo XVIII. Aunque el origen de la masía es muy anterior, hay constancia de que es anterior al año 1000. De este año data la torre redonda de estilo románico anexa a la masía. En el dintel de la puerta podemos ver el escudo de la familia Vinyals de la Torre y la inscripción hecha por Benet Vinyals de la Torre en 1610. La masía fue saqueada en 1714 e incendiada por las tropas borbónicas. La torre redonda es una construcción anexa que data del año 1000. Solo se conserva su planta baja. Tiene 3 metros de diámetro interior y unos muros de 1,5 metros de grosor. Thank you.